Jo no parlaria de sistema igualitari, sinó de sistema equitatiu, perquè del que es tracta és que el sistema presti la mateixa qualitat de l'atenció independentment del lloc on resideixes i de la professional que t'atén, però sí que hi ha una qüestió que és molt rellevant, que és que nosaltres necessitem estructurar les dades, necessitem registrar les dades, estructurar les dades i explotar-les perquè les professionals puguin avaluar la feina que fan, per tant millorar l'atenció cap a les usuàries, que les usuàries o que totes les persones, tota la ciutadania conegui què fa el sistema de serveis socials, com actua i quins impactes té, precisament per ser conscients del propi sistema de serveis socials i quin és el seu paper simbòlic en la nostra societat. I l'altra qüestió és l'explotació de les dades perquè els decisors puguem prendre millors decisions a l'hora de planificar els recursos i els serveis. Nosaltres necessitem explotar dades massives per poder planificar i decidir millor, és a dir, que tots els sistemes públics podem planificar i puguem decidir millor. Necessitem explotar les dades per poder predir on hi haurà determinades necessitats socials vinculades a l'autonomia personal, a les necessitats relacionals o a les necessitats materials i d'aquesta manera dirigir els recursos a nivell territorial, per exemple, allà on calguin, en l'àmbit de la pobresa energètica, en l'àmbit de les prestacions tecnològiques, en l'àmbit de les prestacions econòmiques. Necessitaríem disposar d'aquestes dades i poder-les explotar per poder planificar els recursos i dirigir-los cap als col·lectius, als territoris o les necessitats socials que tindran més demanda en el futur. En el sistema de serveis socials necessitem fer una inversió tecnològica important pel que fa a la pròpia arquitectura dels sistemes d'informació, però també en relació a la construcció de bases de dades compartides, pel propi sistema de serveis socials, perquè la naturalesa del sistema de serveis socials fa que sigui fragmentat, per tant necessitem que el propi sistema compartim dades entre si i per tant treballar amb els mateixos estàndards entre tot el sistema i llavors interoperar amb altres sistemes. Però hi ha una qüestió que és molt important, que és que necessitem revisar procediments i introduir sistemes d'informació per reduir la burocràcia i perquè els usuaris puguin fer tràmits electrònics allà on ara els estem demanant que facin tramitació, per exemple, en paper. No té sentit que l'any 2019 estiguem tramitant o compartint informació a nivell atòmic, diríem, a nivell àtom, quan tenim tecnologia a nivell bit que ens ho permetria fer. Jo crec que aquí hi ha una qüestió rellevant, que és, primer, el tercer sector com a tercer sector no lucratiu o com a proveïdor. Quan el tercer sector actuï com a proveïdor no lucratiu del sistema de serveis socials, els sistemes d'informació han de ser proveïts pel propi sistema de serveis socials, per tant, aquí hi ha d'haver un treball des d'una figura clàssica del que seria un proveïdor. Però quan fa de tercer sector no lucratiu, per tant, quan fa incidència, quan fa lideratge a nivell tècnic, nosaltres hem de poder generar l'estructura d'innovació, de coneixement de sistemes d'informació en l'àmbit global que permetin que el tercer sector formi part d'aquest ecosistema, d'aquesta estructura d'innovació, d'aquesta estructura de coneixement, perquè tingui un paper rellevant.